Benvinguts al programa 42 de Pico TV. Avui sota el paraigua, malgrat trobar-nos a 3 de juliol, l'època més seca de l'any, almenys a la ciutat de Barcelona, doncs estem sota la pluja en una situació extraordinària, podríem qualificar. L'anirem seguint, després de la previsió en parlarem. Avui un programa també fora de l'habitual, ja que tenim un concurs preparat. D'aquí 15 dies algú s'emportarà un fantàstic aparellet meteorològic, però hauran de contestar unes preguntes que ja els hi formularem, o explicarem tot això després de la previsió meteorològica. Ara, però, uns quants timelapse. Tornem. Doncs vinga, un parell de timelapse, una situació de Ponent, filmada des de Maçanet de la Selva, vegin els estratocúmuls amb base a uns 1.500 metres d'alçada, tapen el Turó de l'Home, del fons del Montseny. Sembla que vinguin, però no venen, es regeneren. És típica situació de Garbí Ponent, més aviat Ponent en aquest cas. I aquesta que veiem aquí és una situació del cap de setmana passat, de força aire fred a les capes mitges i altes, en superfície vents del sud al sud-est humits, que porten aquests núvols baixos, i els núvols creuats, vegin com els cúmuls superiors venen en sentit gairebé contrari. Símptoma inequívoc d'acusar d'inestabilitat i de que pot acabar amb tempesta. De fet, va acabar amb tempesta. Doncs vinga, anem a les previsions. Abans, però, un tast del que veurem d'aquí una miqueta en les teves imatges. Una, per exemple, d'aquest aiguat, d'aquesta calamarsada, fins i tot, que captava Marc des de Blanes. Això és de fa uns quants dies. I acabarem després amb una altra. Però va, anem a la previsió perquè de fet ens trobem davant d'una situació molt poc freqüent en un mes de juliol, a principis de juliol, és més aviat això de setembre, de segona quinzena de setembre, el que ens està passant. Mirin, aquest és el mapa d'avui dijous, concretament a les 8 del vespre, i veiem aquí aquesta bossa d'aire fred, aquesta dana, de pressió aïllada a nivells alts, doncs centrada al bell mig de la península Ibèrica, amb tempestes, amb calamarsades, algunes d'elles potents. Catalunya amb vents de llevant gregal forts, a la ciutat de Barcelona fa una estoneta, no sé si ho poden sentir de tant se sent xiular, estem un sobreàtic i Déu-n'hi-do com bufa, hem arribat gairebé a fregar els 70 km per hora, però de precipitacions avui ben poques, a diferència d'ahir. La màxima inestabilitat amb les temperatures força baixes a les capes altes està concentrat d'Aragó cap a l'oest. Però vaja, una situació realment curiosa, aquesta la que tenim avui aquests últims dies. El que passarà és que aquesta nit la bossa d'aire fred tindrà tendència a anar-se'n, ja a diluir-se i anar-se'n cap a França, i quan passi ens pot creuar una línia de ruixats i de tempestes. No sabem si serà molt efectiva o no, però vaja, no durarà massa i creiem que no massa potent, almenys a les comarques del centre i del nord. Ja ho veurem, perquè és una situació difícil de determinar. Però això se'n va. Anem a veure demà divendres, demà al migdia, ja la bossa d'aire fred serà tan sols aquesta mena de solc, absorbida per la gran pertorbació que hi ha cap a les Illes Fèroe, amb un ambient demà una miqueta més fresc al matí, però a la tarda ja s'enfilaran una mica amb una pausa d'estabilitat. Anem a veure precisament el mapa previst per dissabte, en el que tenim una configuració també poc habitual al mes de juliol, amb aquesta notable pertorbació entre Islàndia i les Illes Britàniques, que vol baixar de latitud en forma de solc i afectar-nos. Dissabte encara no. Dissabte, com veiem, tenim una situació de relativa calma, marinades, vents fluixos i temperatures que pujaran notablement, cosa que és absolutament normal que passi. Diumenge comencen els canvis. Vegin aquí aquesta mena de forat de sol que hi ha entre els dos anticiclons, el d'Europa central oriental i el de les Açores, on s'escola l'aire fred amb temperatures força baixes a tots els nivells. Per tant, diumenge comença a canviar el dia. Al matí encara no, marinades fortes, núvols que aniran augmentant, i a la tarda ja tindrem una nova tongada de tempestes, al Cantàbric lògicament, i al Pirineu de Lleida i Girona, que aniran avançant a partir de mitja tarda vespre cap a la resta de Catalunya, sobretot ja comarques de Ponent, meitat nord de Catalunya, però això ja seria potser més entrada a la nit matinada. Per què? Doncs perquè dilluns preveiem que el sol que ens afecti de ple tot Catalunya, unes temperatures que baixaran notablement. Vegin, si més no, les temperatures a 1.500 metres d'alçada. És un mapa poc creïble, si ens diuen que és per gairebé mitjans, primers dies de juliol. Les isotèrmes de 5 graus fregant el Pirineu i la de 10 graus gairebé engollint tot Catalunya, quan hauríem de tenir al voltant dels 20 graus a 1.500 metres d'alçada. Amb aquest sol doncs és molt probable que al Pirineu, comarques de Girona i Barcelona, dilluns hi hagi ruixats i tempestes. Puntualment podran ser forts, o potser molt forts, ho anirem seguint. Però hi ha números perquè, si es compleixen aquestes previsions, doncs pugui descarregar allà on aquests últims dies no ha descarregat tant.
Anem a veure la situació prevista, anem a fer un abans de previsió. Per dimecres sembla que la bossa d'aire fred s'allunya, però encara estarà força a prop nostra. Encara pot produir dimarts i dimecres ruixats a la costa central, potser comarques de Girona no afectats per tramuntana, perquè entrarà, i això sí, temperatures anormalment baixes per les dates en què ens trobem. Segons sembla, dimecres vinent continuarem amb uns valors realment uns 10 graus per sota de l'habitual, almenys a 1.500 metres d'alçada. En fi, que de calor forta, de moment no en passarem. Acabem amb una imatge, aquesta d'en Jaume Alegre des de Salou, una tranquil·litat que és la que sembla que tindrem gran part del cap de setmana fins diumenge al migdia. A partir de llavors, altre cop festa major. Que vagi bé. Bé, doncs anem a formular les 5 preguntes. Entre tots aquells que les encertin, les 5 preguntes, doncs s'emportaran aquest aparell meteorològic. Ho expliquem en el següent vídeo. Darrere Meteo ens ha donat un aparellet de meteorologia molt llaminer, i algú de vosaltres se l'emportarà. Es tracta d'aquest aparellet. Porta un sensor de temperatura, un altre d'humitat i fins i tot un anemòmetre incorporat de notable precisió, i es col·loca, s'incorpora a qualsevol smartphone, tenint les dades al moment i, com diem, amb notable precisió. Algú de vosaltres se l'emportarà, però heu de respondre correctament a aquestes preguntes que us formulem. Primera, aquest mapa que veieu correspon al 31 d'agost de 1994. Una mica d'inestabilitat, però una localitat catalana va patir les conseqüències d'un fenomen extraordinari. Quin fenomen i quina localitat van ser? Segona pregunta, l'any sense estiu, quin any va ser i quin volcà va provocar el fenomen? Tercera pregunta, com es diu l'aparell per determinar la direcció i velocitat relatives dels núvols? Us direm com a pista que és gairebé un aparell de museu. Quarta pregunta, a Veneçuela hi ha un llampec molt conegut. Com es diu? I cinquena, aquesta és la més difícil, creiem. Com es diu la línia que uneix en un mapa sinòptic els punts que tenen la mateixa freqüència de trons durant un període de temps determinat? Doncs vinga, podeu enviar les respostes al fòrum de picó.cat. Aneu a sota del meu avatar, del Fred Rodríguez Picó, hi ha unes pestanyetes. L'última de totes és precisament per enviar correus privats. Allà envieu les respostes i entre tots els que hagin encertat, doncs donarem el nom del guanyador. Això serà d'aquí 15 dies. Va, teniu 15 dies per pensar. Molta sort! I acabem, i ho fem, com sempre, amb les vostres imatges, avui acompanyats de música d'Antonio Vivaldi, aquest concert per violí, cordes i continu. Anem a gaudir d'aquestes imatges fantàstiques, també gràcies, lògicament, a vosaltres que ens les envieu, però també a les situacions meteorològiques que estem tenint darrerament. Doncs res, ja ho sabeu, d'aquí 15 dies, la setmana que ve ho recordarem, però d'aquí 15 dies direm el nom del guanyador de l'aparell meteorològic. Doncs ja està, ja ho sabeu, tota la meteo a picó.cat.